Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui, com veieu, us porto una mica d'excursió. De fet, no és tant una excursió, sinó una volta pel voltant de casa meva. La veritat és que m'he mudat fa una setmana. Quan va començar la quarantena, al març del 2020, vaig tornar a casa dels meus pares perquè estava vivint a Sud-amèrica. I, òbviament, això, vaig tornar a casa i em vaig estar bastants mesos a casa i com que no sabia què passaria, no?, amb tot això del coronavirus i les restriccions, les fronteres i tal, doncs em vaig quedar a casa dels pares. Però ara ja, com que vaig trobar feina i veig que la cosa va per llarg, que no s'acabarà aviat, doncs he decidit marxar de casa, a compartir pis amb altra gent i doncs això, m'he mudat i ara visc a una altra part de Barcelona i he decidit explorar els voltants perquè no me la conec gaire, aquesta part de la ciutat, i ja feia dies que tenia pensat venir a aquest parc que veieu, que és el Turó del Putxet, i he triat el dia que plou. Què passa? Que ja tenia pensat venir avui, ja ho tenia tot muntat i com que sóc una mica tossut, doncs he decidit que vindria igualment, encara que plogués. Per sort ara no plou gaire i per tant doncs espero que el mòbil no es mulli gaire i que jo no rellisqui tampoc. En principi, des de dalt d'aquest turó hi ha bones vistes sobre Barcelona. Mira, des d'aquí, no sé si us la puc ensenyar. Una mica es veu, oi? Doncs això, però no és el millor dia, òbviament, perquè ja està molt núvol, hi ha boira fins i tot, i per tant no és el millor dia per pujar. Però com us dic, jo tenia planejat i no m'agrada que em canviïn els plans, i a més, en el fons, passejar sota la pluja doncs és prou agradable. Així que, mira, m'he decidit a venir igualment. I no sé realment, jo vaig pujant, no tinc ni idea de quin és el camí, però m'imagino que si vaig pujant al final arribaré al cim del turó. Mireu les vistes. És maco. No sé com es veurà de bé a la càmera, però des d'aquí, diguéssim, a la realitat, és maco. Com veieu, vaig ben abrigat, perquè aquests dies està fotent un fred que Déu-n'hi-do. A molts llocs de Catalunya i d'Espanya ha nevat. Madrid està nevadíssim, però aquí a Barcelona doncs només ens arriba la pluja, no fa prou fred, que en part ja està bé que no faci fred, no el vull pas. I cap aquí, sí, allà hi ha una senyora. Encara se'm fa una mica estrany creuar-me amb gent pel carrer mentre estic gravant vídeos, em fa com vergonya, però bueno, ja m'hi aniré acostumant. I la veritat és que tot això és bastant maco, estic veient, hi ha molta vegetació, està molt verd tot. Així que és un lloc maco, ja hi vindré més sovint. Ja us dic, ho tinc al costat de casa, he trigat menys de 10 minuts a arribar-hi caminant. I el que no sé si trigaré gaire a arribar al cim. I com veieu no porto paraigües, la veritat és que no m'agraden gens els paraigües, de fet no en tinc a casa. I sempre que plou doncs surto i vaig sota els balcons o em poso la caputxa. Tinc un abric que és bastant impermeable, però els paraigües no m'agraden gens. Ha de ser un cas d'extrema necessitat perquè jo agafi un paraigües. Us volia comentar una altra cosa també, i és que, com vaig dir en un vídeo de fa unes setmanes o uns mesos, aquest any he estat aprenent. Quasi em mato. Veieu aquí la claveguera? És de metall i està mullada i quasi em mato aquí. Quasi rellisca molt. Bé, ara hauré d'anar més amb compte. Bé, doncs això, us vaig dir que estava aprenent rus. De fet, ara justament va fer un any que vaig començar a aprendre rus. I, doncs mira, com que més o menys ja puc parlar una mica en rus, em va donar per gravar un vídeo parlant en rus i pujar-lo a YouTube. Mira, no sé, em feia gràcia com per commemorar, per celebrar l'any de l'estudi de rus, que realment és una cosa que m'he pres molt en sèrio aquest any, que li he posat moltes ganes i molta dedicació. I sé que alguns dels subscriptors de Català al Natural sou russos o parleu rus,
De manera que si us fa gràcia veure'm parlar rus, doncs us deixo el link d'aquest vídeo a la descripció. I mira, això potser us farà gràcia veure'm parlar en rus, tot i que ja us dic que no el parlo superbé, Faig errors, m'encallo, em falten les paraules, però més o menys puc parlar. I home, doncs tenint en compte que ho he fet jo sol aquest any des de casa, mirant vídeos a YouTube, doncs mira, doncs n'estic orgullós. I ara em sembla que sí que hem arribat aquí dalt de tot, que no sembla que hi hagi més, que es pugui pujar més. Aquí la veritat és que no veureu les vistes massa bé. Després intentaré gravar-les amb la càmera de darrere del mòbil, diguéssim, no amb la de la selfie. Aviam si ho podeu veure millor. I... coronavirus, no. És un esternut. I això, veieu que no vaig amb màscara. En teoria s'ha d'anar amb màscara, però com que he entrat en aquest parc i amb prou feines no hi ha ningú, me l'he treta, la veritat, perquè així doncs puc respirar una mica d'aire fresc, no? Ja us dic, no hi ha potser m'he creuat 3 persones en tota aquesta estona i vaja, no estic a prop de ningú, així que me l'he treta. Però pel carrer vaig sempre amb màscara, vaig amb compte. I bé, veieu això? Ho hauríeu de reconèixer si heu estat atents al canal últimament, si heu vist els últims vídeos, hauríeu de reconèixer la torre i aquí el castell del Tibidabo, que es veu la Nòria fins i tot, no sé si ho bé, aquí, la Nòria, el castell i una muntanya russa es veu també. Doncs això, vaig fer un vídeo per allà i cap allà, ara us ensenyaré millor què hi ha per allà. Bé, aquí això és el cim, diguéssim, d'aquest turonet. La veritat és que m'ho esperava una mica millor, no està massa ben arreglat aquí dalt. La resta del parc pràcticament que és més bonica, però aquí, com veieu, hi ha el mar al fons i allà hi ha les 3 torres d'aquella fàbrica de Sant Andreu, em sembla que és, o Sant Adrià del Besòs, Sant Adrià del Besòs, que és bastant icònic. I després cap aquí, què més tenim? Tenim la Torre Akbar i la Sagrada Família. I bé, com que no hi havia massa a fer aquí dalt, perquè no és que hi hagi massa bones vistes, i a part hi havia una persona amb un gos tirant-li la pilota i em feia una mica de cosa estar parlant amb ell al costat, doncs ja vaig baixant. Bé, al final tampoc és res de l'altre món, però mira, com a mínim és una mica, dona més sensació de natura que està aquí al mig sota la ciutat, no? De manera que està bé tenir aquest parc a prop de casa. Bé, i si us recordeu, en aquests vlogs sempre tinc la tradició de, al final, explicar-vos alguna paraula o alguna frase, alguna expressió catalana, no? I avui he triat una paraula més aviat, que és la paraula gaire. I és una paraula que realment no té traducció literal, jo crec, en altres llengües. Potser sí, si té traducció literal en la vostra llengua, dieu-m'ho. Però tampoc costa massa entendre què vol dir. S'utilitza sempre en frases negatives o en preguntes i serveix, per exemple, us poso un exemple que serà més fàcil, no hi ha gaire gent. Utilitzem abans el gaire que el molt. També podries dir no hi ha molta gent, però és molt més natural, molt més català, dir no hi ha gaire gent. I també es pot utilitzar en preguntes. Que t'has fet gaire mal? Que t'has fet gaire mal, en lloc de que t'has fet molt mal. És més natural, la veritat, dir gaire que molt en aquests casos. Us podria posar més exemples. Per exemple, no et donen gaire menjar en aquest restaurant. O, per exemple, no fa gaire vaig anar a casa del meu germà a portar-li galetes. No fa gaire vol dir no fa gaire temps, però molts cops el temps no el diem. També podries dir no tinc gaire gana o no fa gaire fred. O, per exemple, jo si ara tornés a casa, ma mare em preguntaria t'has mullat gaire? Com veieu, aquesta paraula no serveix per afirmacions, no puc dir tinc gaire gana o
m'he mullat gaire. Això no es pot dir, no serveix. Però això, encara que utilitzar molt sigui més fàcil, no? Perquè s'assembla potser més al castellà o altres llengües romàniques, jo us recomanaria que intentéssiu utilitzar el gaire perquè ja us dic que sona molt més natural. I ara em sembla que sí que acabaré aquí aquest vídeo. Ha estat més aviat curtet, però mira, així hem vist una mica una part nova de Barcelona. Hem conegut aquest parc, jo mateix l'he conegut, és el primer cop que pujo aquí. I el tinc al costat de casa, de manera que, tot i que no és espectacular, com veieu hi ha molts camins amb molta verdor, molta vegetació, i per tant doncs, és agradable passejar-hi i probablement hi vindré sovint. El que m'ha decepcionat una mica és el cim, diguéssim, a la part de dalt, que no hi havia massa res. M'esperava més un mirador, no sé, que estigués una mica més ben habilitat per poder gaudir de les vistes i poder contemplar la ciutat, però bé, és el que hi ha. I ara em sembla que s'està posant a ploure una mica més fort, de manera que em sembla que guardaré el mòbil, que no vull que se m'espatlli. I bé, al final no m'he mullat molt, però les sabates em sembla que sí. Quan arribi a casa les posaré a secar, perquè són d'aquestes bambes d'esport que a protecció contra l'aigua no en tenen gaire. Ho veieu? Doncs res, això ha estat tot. He esquivat aquest bassal d'aquí, que per poc me'l menjo amb patates, com diem aquí. I com dic sempre, si us ha agradat el vídeo, deixeu un like, subscriviu-vos si no ho esteu, i també seguiu l'Instagram de Català Natural, que està a la descripció del vídeo. Apa, bona entrada d'any a tots i ens veiem a la propera. Siau!